Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo del canal aquí de YouTube i també a la xeta, sobretot si sou mecenes, si no, doncs us aguanteu i us espereu a YouTube. En aquest cas, us porto un vídeo que ja vau votar al seu dia, una enquesta que vaig fer a Twitter, sobre els temes que volíeu tractar. El primer tema va ser terror en català, per tant, us vaig portar a l'ICAI un vídeo complet del gameplay de la seva demo. Un videojoc que s'està fent aquí a casa nostra, a casa meva no, a casa nostra, a casa de tots. I en aquest cas us porto el segon tema que va sortir escollit, que no sé per què vau escollir el segon tema aquest, però és un tema que trobo molt important, perquè és bàsicament la nostra història, no? A meitat, la nostra història dels videojocs en català, i us porto la primera revista que es va editar en català, de videojocs. Per tant, toca parlar del Tecnològic. El Tecnològic, aquí tinc el primer número, si no vaig errat, que van ser 4 números, al final ara farem una repassadeta ràpida a la revista. Van ser 4 números que els tinc aquí posats, els 3 altres que no he ensenyat, ordenats per data. La portada era bastant xula. En aquest cas, partia d'una idea bastant local i crec que bastant bona, que bueno, també hi havia un extra, com aquesta llàmina del Void. Tirarem per aquí al costat amb tot el merder de coses que tinc aquí al voltant meu. Partia d'un tema bastant que no acostumem a tocar gaire. Aquesta és la primera que hi podeu trobar. La llançament de la revista va néixer el 2018, final del 2018. I va morir a final del 2019. Van ser 4 números, 2 números per mes, perdó, un número per cada 2 mesos, al revés. I era una revista que crec que tenia un potencial enorme, val? Enorme, perquè bàsicament es centrava en el món local, però amb una visió bastant internacional. Bé, fem una repassada i us explico. Doncs vinga, companys i companyes, farem un repàs així ràpid del Tecnològic. Més que res, he agafat, crec que l'últim número, el de juliol del 2019, perquè crec que és el més representatiu del que era la revista. Per tant, ja veu que la portada és bastant xula, no arriba evidentment al nivell de Games Tribune, que és una revista que es fonamenta gairebé totalment amb l'art que hi ha a l'interior. En aquest cas és bastant així d'estar per casa, evidentment amb tot el respecte, bé signat, per tant, és una obra al final d'art, val? Però vaja, de moment entrem a la revista. Publicitat, l'editorial, evidentment s'expliquen com funciona tot plegat. Comencem amb els videojocs de... Entenc que era un joc de Wii U, això? O què era això? Wii Sports... Super Tennis Blast... Tot i que no queda massa clar quina consola era. Entenc que és una Wii, però... no sé quina de les és. BitLogic, aquí comencem amb la publicitat dels videojocs fets a casa nostra. Aquí està marcat com a Catalunya, no sé si es veu, però aquí dalt en el marge està marcat com a Catalunya. Per tant, és un videojoc que es feia aquí, que no sé si va sortir o no en català, tot i que seria desitjable. Un joc marcat al estil old school, aquí marca que és un MS... agafa temes a la MSX i arriba al PC i a Nintendo Switch. Per tant, aquí estan donant valor al tema local i donen publicitat, que això està superbé. Això també, el Coral, és un joc fet pel Carlos Coronado, que a l'anterior número d'aquesta mateixa revista explica un pèl com es fa. Per tant, no només donaven suport al món local, sinó que a més ajudaven a donar a conèixer com es desenvolupava un videojoc. I crec que està força important, està força bé, que intentin donar aquestes empentes, tant al producte com al desenvolupament. I està força bé. Més videojocs fets a casa nostra. Aquest d'aquí entenc que el citen perquè surt en català el dispositiu... a l'iOS d'Apple, per tant, aquí es va donar a conèixer el Game Lab del 2019. I aquí
fan repàs de personatges internacionals, com el Keita Takahashi, que entenc que l'entrevista, no parlen una miqueta d'ell. Realment no conec la seva feina, eh? Si teniu interès, entenc que encara podeu aconseguir alguna forma a la revista, però vaja, la meva no la cedeixo, perquè no en tinc cap més, evidentment. Gravity Rush, com a saga infravalorada, totalment cert, va sortir el Gravity Rush 2 i també està totalment infravalorat, però vaja, la festa dels videojocs, aquí fan un Grimory of Games, que és un desenvolupador, i entenc que parlen tant del seu producte, que és Sword of the Necromancer, com algun esdeveniment que es deuria haver-hi. No sé quin és exactament, o la 3, proposo que està aquí. Estaria bé també deixar un pèl més clar, perquè la festa dels videojocs, quina festa dels videojocs? Realment, al llarg de l'any hi ha moltes, on hi havia moltes abans de la pandèmia, per tant, no queda massa clar, a no ser que comencis a llegir per aquí, però la festa dels videojocs, 3, estaria bé. Gràcies per tot, Reginator, un pèl de repàs de Nintendo, també la seva aportació a Nintendo of America, era un friki. Ja està una altra empresa, no sé quina és. Checking Pasme és un blog de terror, per tant el seu tema d'aquesta revista era parlar de jocs de terror. I realment és superinteressant, sempre que comenten. Aquí parlen del Layers of Fear, un joc de terror. Observer, Metropolis, Shining... Parlen un pèl de tot de... un clàssic túnel amb mans aquí, no sé si es veu bé el vídeo, però vaja, en aquest cas és un clàssic dels jocs de terror, un túnel on dels teu costat surten manetes que t'intenten agafar. Aquí és una retro, per tant, ja veieu que la revista tenia una part local, una part internacional, una part retro, una part de terror. Tadaima també, part japonesa. Demon Slayer, part de Nintendo Hype, bastant part de Nintendo, una revista en aquest cas força curta perquè es nutria molt del que és el tema dels blogs, eh? És el que us comentava abans també de nutrir-se mútuament, si realment la part bona, la part molt bona d'aquesta revista és que agafava tot el món local, tot el món dels blogs, tot el món de la gent que es volia explicar, que tenia una necessitat d'explicar-se, unien tota una revista i a partir de la revista també servia per nutrir els seus blogs. Per tant, era una molt bona idea, de fet, una idea que va néixer dos grups, 3D Nassos i el Tecnològic, va quedar amb el nom del Tecnològic, i em consta que 3D Nassos vol fer ara la seva PP revista. Per tant, potser no s'ha acabat el tema del Tecnològic, almenys el seu concepte, potser canviarà el nom, tot i que no sé si realment seguiran o no amb el projecte després de la pandèmia que hi ha hagut, no ho sé exactament, però espero que ho tirin endavant, espero que els doneu suport també, com evidentment ho faré jo. Però, com sol passar en aquests casos, sobretot en el nostre cas, el Tecnològic no va ser la primera revista en català de videojocs, sinó que hi va haver, uns quants anys abans, aquesta joia, Mega Flash. Aquí veieu el nom, que com veieu va sortir en portada un videojoc de Bola de Drac de l'any 1994, per tant, realment... Ui, la targeta postal i tot, carai, sigues conservant coses. En aquest cas, es presentava la Jaguar, saps? Que collons, tu. La 3DO, l'Amiga CD32... Era una revista en català que va trencar força esquemes i l'editava el grup Megaforce, l'editava Avantgarde Publicaciones, i realment era interessant perquè... collons, almenys que jo tingui constància, és la primera revista en català de videojocs que existeix, per tant, hòstia, crec que hi ha 4 números, tinc localitzat 4 números, aquí a casa només en tinc el primer, que és aquest. També farem una repassada així ràpida del que donava de si la revista.
perquè trobo que és força interessant. Era l'època també del, si us en recordeu, del Videoshock, aquell programa que feien a TV3 o al canal 33, ja que han canviat tant de nom que vaig a saber. Sobre el tema videojocs, presentava un videojoc diari o un videojoc setmanal i era bastant xulo i va fonamentar també la creació d'altres coses a la seva època, com aquesta revista mateixa. Fem repassada, va. Doncs vinga, fem la repassada del Mega Flash. És una revista, crec que és el mateix grup que el Mega Sega, va sortir també per la mateixa època, més o menys. Ja veieu el preu aquí, 350 pessetes. Aquí sortia un anunci de 3DO, si no ho veig malament. Però vaja, aquí està l'entrada. Veieu que anunci de les Hours, que és la que he comentat anteriorment, en producció Ultima 8, una de les meves sèries preferides, del gran, enorme Richard Garriott, que després faria l'Ultima Online, un joc brutalíssim que va marcar molt el que és l'inici dels MMOs. Per tant, tot un crack. I aquí veieu el pèl de resum de les ressenyes dels jocs de PC i d'altres plataformes, com de Game Gear, Mega Drive, Mega CD, Game Boy, Super Nintendo. Per tant, hòstia, l'època daurada dels videojocs, o almenys el que molt considerem l'època daurada dels videojocs. Jocs d'autor, també, el que ara seria considerat indies, abans eren jocs d'autor. I aquí veieu la llista de la gent. Estava al carrer Còrsega 267 de Barcelona. Publicitat, distribució, impressió Pantone, collons, ho deien tot aquí, veieu? Vanguard Publicaciones, amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Per tant, també hi havia diners públics, número 1, el número de març del 1994. I aquí veieu un pèl la informació, no? El format de la revista, un format bastant antic, en aquest cas. Aquí amb Star Wars. De fet, el segon número d'aquesta revista era dedicat al retorn a Star Wars, suposo que es referien a la Super Nintendo. Rise of the Robots, un joc mític de l'època. I aquí la saga Wolfenstein. Per tant, el futur s'acosta. Tremoleu, signat per en Jesús Manuel Montaner. El futur feia referència a la Jaguar d'Atari i a la 3DO. Collons, és que això és la nostra història, bàsicament. És la nostra història, per tant, que millor que parlar d'ella, no? Una mica, també. Així la podem veure, l'Amiga CD. És que... el que us he comentat abans, el CD32, Amiga... Bola de Drac Z, la segona invasió. Suposo que fa referència, no m'he llegit l'article. Me vaig llegir el seu a la seva època, però ara ja no sé si fa referència al de Super Nintendo. Van sortir, crec que 3 jocs o 4, almenys a Europa, de Bola de Drac Z. Crec que la portada de tots 3 estaven en francès, i un que només va sortir al Japó, que era un RPG, si no recordo malament, perquè no estic massa posat amb jocs del Japó. Mira, l'última 8, el joc dels pagans. Per aquí tinc un... no sé si us ho podré ensenyar ara, però és que em fa il·lusió, Aquest és un pack que va sortir a la seva època, l'última set Serpent Isle, que era la segona part de l'última set, i l'última 8, el Pagan, que és precisament el que anuncien aquí, l'última 8, el joc dels pagans. Per tant, bona cosa. Aquí amb el Lord British, que era el pseudònim del Richard Garriott, que feia servir quan es presentava ell mateix a dins dels jocs. Va subscriure't a Mega Flash i estalviar-te 1000 pessetes. No t'ho pensis més, envia'ns el cupó. Abans tot anava per base de cupons. Ara ja no ho sé, perquè fa temps que no em compro revistes de... així generalista, bastant generals. El gran negoci dels vampirs, el Dràcula i el Fantomas. Com veieu, era una guita, un repàs de... és un repàs, de fet, de jocs antics que... i
té de les revistes antigues, de jocs mítics, el Larry. Aquí anàvem pel 6, ja, collons, tu. Estic que anaven llançats, sobretot en aquest personatge. Larry Travolta, mort al bon gust. Fabulós. Però realment era l'estil també de l'època. Vull dir, no... no empitjorava, ni tampoc millorava el que hi havia en aquella època. És el que hi havia i ja està. Per tant, si hagués durat més, segurament hagués tingut també èxit. Perquè al final, una tal Alexander Rodríguez, aquí parlant d'aventures gràfiques, de Star Trek. Aquí ofertes. Aquí la targeta postal, que us havia comentat abans. M'ha sobtat veure-ho perquè ja fa temps que no obro aquesta revista i abans sí que era molt normal tenir això per enviar. Ara realment no cal perquè s'envia per correu electrònic i ja està. Però clar, en aquella època posar això que s'enviés per enviar-lo directament al lloc doncs era bastant habitual trobar-t'ho. Preus. Era al mig de la revista. Un fenomen per col·leccionar, tema Star Trek, per col·leccionistes. Del Joan Garriga, Roger Bosch, Wonder Dog. Collons, aquest un sonic de color groc i pitjors intencions. Sembla la B doble del Wario, però és el Wonder, però vaja. El Hired Guns, també. PGA, Tour Golf. I una revista de la mateixa distribuïdora, Super XS, suposo que era de trucs i coses així. Dragon's Revenge, un RPG sembla, no, un RPG no, és un pinball d'aquests, collons tu, el pinball virtual definitiu, és meravellós, eh? Doctor Robotnik, Bean Machine, aquest joc va sortir, és ressenya de Mega Drive. El de Mega Drive està per bastant poc diners, 15 euros, una cosa així. El de Master System està per 90 i alguna cosa, per tant, és un joc bastant buscat. Bueno, no era un Sonic, sinó que era un joc de puzzles o no sé què. El Bubble 2 de la Game Boy. Muhammad Ali, també de la Game Boy. NBA Jam, un mític de l'època, de Super Nintendo i Mega Drive. I no fa gaire, va sortir també a la Wii, bueno, a la Wii de fa 10 anys, més o menys, ja fa poc, eh? Yogi Bear... Així es fa Mega Flash, amb fotografies en blanc i negre. I podeu veure més o menys el format que s'estava. I, oh! Informàtica de videojocs, el Flash FM, suposo que estava donant suport també. És una cosa que n'hauríem d'aprendre, eh? I després, bueno, abans quan hem comentat el tema de la revista, del tecnològic, ho he deixat bastant clar, suposo, perquè quan fem una cosa hem de donar suport al món local per projectar-lo també al món internacional, que crec que és important potenciar-nos tots mútuament i així tirar endavant més fàcilment. Oh, aquest, el Darkseid. Us autor. Un enorme joc, tornem enrere, perquè és un enorme joc, una aventura gràfica, bastant difícil, recordo, amb idees del H.R. Giger, que és el tio que va fer Aliens, bueno, el tio que va imaginar els Aliens, i no me la vaig arribar a passar mai, perquè tot i seguir una guia, després de diversos intents, al final del joc es buguejava i no t'havien de picar la porta, si no recordo malament, deixar-te un paquet allà i aquell paquet l'havies de portar a l'altra dimensió o una cosa així, o trencar el mirall que et feia portar a l'altra dimensió per tancar la porta. No sé si m'explico bé, però vaja, bàsicament no picava mai la porta, per tant no et podies acabar mai el joc. Doncs aquí s'ha acabat. Publicitat de Virgin, que anys després tancaria també.
i ara torna, de fet, tot torna, en aquest cas. Doncs això és el que és Mega Flash, una revista bastant bona de l'època que ens permet revisitar un pèl les consoles antigues. Bé, doncs ja us ensenyaré les dues revistes que crec que han sortit en català. Bueno, sé del cert que han sortit en català, però no sé si són les dues úniques. I això per què passa? Doncs bàsicament no tenim cap lloc on poder comprovar la nostra història, un llistat de les coses que hem fet a la nostra vida, bàsicament. No sé, quines revistes en català han sortit, hauria de ser un tema bàsic. Quins videojocs en català han sortit, també un tema bàsic, quins videojocs s'han fet a casa nostra. Aquest tipus de coses, per exemple, el tecnològic, que és un tema que no he comentat abans, es promocionava dient que era la primera revista en català de videojocs. Evidentment, gran part de la gent actual no sap que anteriorment havia sortit ja una, sobretot perquè era del 1994, per tant, realment, són coses que queden a l'oblit, però si tinguéssim alguna forma de comprovar tot el que hem fet al llarg de la nostra història, almenys en tema de videojocs, veuríem que no som tan petits com sembla, o que no hem fet tan poc com sembla, que tenim més presència al món del que ens pensem. Per tant, espero que aquest vídeo hagi servit en aquest sentit, com a mínim per saber un pèl més del que hem fet i del que tenim, perquè al final són les nostres herències. El tecnològic, potser si algú més endavant pensa o té interès en fer alguna revista en català, sabrà que existeix, o potser tindrà interès en saber que ha existit. I potser algú més endavant o més enrere sabrà que Mega Flash va existir també. Per tant, són coses de la nostra història que ens serveixen per fonamentar les coses que han de venir més endavant, i n'han de venir moltes. Doncs això, espero que el vídeo us hagi sigut útil, us hagi agradat també la informació. Espero també que el projecte, si realment l'estan tirant endavant de 3D Nassos, li doneu suport, evidentment, perquè és gent molt vàlida, que realment té bones idees. I apa, sense més, si us ha molat el vídeo, ja sabeu, compartiu-lo, us podeu subscriure també si voleu, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i fins una altra. Adeu!